Hola a tots i benvinguts a la segona sessió de Biologia. Avui farem el tema 5 del bloc 2, membranes i embolcalls cel·lulars. Veureu que el temari que farem avui es divideix, per una banda, en estudiar aquesta membrana plasmàtica que ja vam veure l'altre dia, que tenen totes les cèl·lules. Veurem la seva estructura, la seva composició i quines són les seves funcions, entre les quals destaquen la funció estructural, la de transport, la de contacte i com a receptora i transmissora de missatges. I per l'altra banda veurem les membranes de secreció, que són aquestes membranes que hi ha després de la membrana plasmàtica. Les cèl·lules animals tenen un tipus de membrana de secreció que ja veurem, i les cèl·lules vegetals tenen un altre tipus de membrana, que més concretament ja la coneixem amb el nom de paret cel·lular vegetal. Quina és l'estructura d'aquesta membrana plasmàtica? Doncs ja en el seu moment, Singer i Nicholson van dir que la membrana plasmàtica està formada per això que veiem aquí, per una bicapa lipídica. Una bicapa lipídica vol dir dues capes de lípids, uns lípids que ara veurem que es diuen fosfolípids. I aquest model, aquesta estructura, la van anomenar, ho posa aquí, un mosaic fluid. I a més van determinar que aquesta membrana era asimètrica. Asimètrica vol dir que per la part de fora i per la part de dins la membrana no era igual, tenia composicions diferents. I quina era aquesta composició? Veurem que la membrana plasmàtica està formada majoritàriament per aquests lípids que ja hem dit, aquesta bicapa de lípids, que és això de color blau que tenim aquí, que ja els veurem amb més profunditat, que està formada per uns glúcids, però fixeu-vos que aquests glúcids només estan en aquesta banda d'aquí, en aquesta banda d'aquí baix no hi són, que són els de color groc, i a més per unes altres molècules que són les proteïnes. Les tenim en lila, les tenim en taronja i les tenim en verd, perquè aquestes proteïnes podran ser de diferents tipus i realitzaran moltíssimes funcions. Aquests lípids que hem vist, els que eren de color blau, com són? Doncs ja hem dit que formen una bicapa, i si us fixeu aquí en el dibuix, veiem que tenen un cap, que és la regió polar, la regió a la que sí li agrada l'aigua, i dues potetes, aquesta cua, que és la part apolar, la part a la que no li agrada l'aigua. I és justament el fet de tenir un cap polar i una cua apolar el que fa que els lípids es posin en aquesta bicapa i puguin formar les membranes cel·lulars. A banda i banda hi trobarem aigua, però al mig, aquí, no hi trobarem aigua, ja que és la part apolar. D'això se'n diu que són amfipàtics, d'acord? I per tant, serveixen com una barrera semipermeable a les molècules solubles en aigua. No deixaran passar l'aigua, però sí que deixaran passar altres substàncies. Aquests lípids, aquests ninotets que tenim en cap i cua, a part de tenir aquesta estructura que hem dit aquí, amfipàtica, a part, tenen una capacitat de moviment. Dependrà de la membrana, però normalment presentaran diferents tipus de moviment. Quin moviment és aquest? Doncs la difusió lateral, mitjançant la qual es mouran o s'intercanviaran els llocs, la flexió, mitjançant la qual es flexionaran, la rotació, també podran girar sobre si mateixos, i el flip-flop. Aquest flip-flop és la capacitat de canviar-se de capa. Hem dit també que en aquesta membrana plasmàtica hi trobàvem proteïnes. Recordeu? Aquestes d'aquí, que les teníem en lila, en taronja i en verd. Quina és la funció d'aquestes proteïnes? Doncs en té diverses. Té la funció de transport, transportarà substàncies d'un costat a l'altre de la membrana, enzimàtica, farà d'intermediària, participarà en les reaccions químiques d'aquesta cèl·lula, i també de receptora, tindrem proteïnes que rebran substàncies. On tenim aquestes proteïnes? Doncs dependrà de la localització. Fixeu-vos, tindrem proteïnes que estan creuant tota la membrana, serà una proteïna transmembrana, proteïnes que estan aquí enganxades a la membrana però que no la creuen del tot, són les proteïnes integrals, i proteïnes que estaran a fora. Estaran ballant, passejant-se per la membrana, però no hi estaran enganxades com la integral o les transmembranoses. Per tant, fixeu-vos que tenim tres tipus de proteïna. I els glúcids eren aquells de color groc
que normalment només tenim a la part externa, aquests d'aquí. Els glúcids estan enganxats normalment als lípids o a les proteïnes, ja he dit que estan a la part externa, i veurem que formaran en les cèl·lules animals eucariotes el glicocàlix. Ens permeten protecció, reconeixement, fixació entre cèl·lules i estabilització. Quina és la funció de la membrana plasmàtica? La membrana plasmàtica té moltes funcions. La primera, donar-li estructura a la cèl·lula, però a més ens permetrà el contacte entre cèl·lules, com ja hem vist, ens permetrà rebre i transmetre informació i també ens permetrà el transport entre l'interior i l'exterior de la cèl·lula. Aquest transport pot ser de macromolècules o de micromolècules, de molècules petites. Quan es tracta de substàncies grosses, la cèl·lula el que fa és captar, englobar les substàncies. Si les engloba i se les menja, és a dir, agafa de l'exterior cap a interior, li direm endocitosi, ens l'estem menjant. Si el que fa la cèl·lula és alliberar substàncies, macromolècules, direm que està fent exocitosi. Fixeu-vos, aquí estem alliberant unes substàncies, aquest és el camí, cap a l'exterior, estem secretant, està fent la cèl·lula exocitosi. Si pel contrari la cèl·lula el que està fent és captar substàncies de l'exterior i introduir-les a l'interior, la cèl·lula el que fa és endocitosi. Si les substàncies són més petites, són micromolècules, el que fa la cèl·lula és o bé directament fer passar aquestes substàncies de l'exterior cap a l'interior o al revés, de l'interior cap a l'exterior, però fer-ho per gradient electroquímic, o bé utilitzar proteïnes. Quan ho fa per gradient electroquímic se'n diu que és un transport passiu, com ho tenim aquí, però és un transport simple. I passen perquè, bàsicament, d'aquí en tenim més quantitat i aquí en tenim menys i, per tant, les substàncies tendeixen a anar cap on hi ha menys quantitat. O pot ser que aquest transport passiu es faci de forma facilitada. La substància també passarà d'allà on n'hi ha més a allà on n'hi ha menys, però ho farà gràcies a una proteïna que li solem dir proteïna canal. Aquesta substància, en comptes de passar a través de la membrana, passa a través d'aquesta proteïna d'aquí. És una difusió facilitada. La proteïna li facilita el pas. També podria ser que la substància hagués de passar en contra de gradient, d'allà on n'hi ha menys, d'allà on n'hi ha més, d'allà on n'hi ha poc, allà on n'hi ha més. Ara ho he dit bé. D'allà on n'hi ha poc, allà on n'hi ha més. Com que això no és la situació normal, que seria aquesta d'aquí, com que no va de més a menys, sinó que hauria d'anar de menys a més, el que hem de fer és donar-li energia per fer això que va en contra de gradient. Aquest tipus de transport, al que li donem energia, es diu transport actiu. I un exemple del transport actiu és la bomba de sodi-potassi. Dèiem abans que a vegades a fora d'aquesta membrana cel·lular hi trobem altres capes, en aquest cas els anomenem membranes de secreció. A les cèl·lules de tipus animal, aquesta membrana de secreció eren aquells glúcids que vèiem a l'exterior de color groc, us en recordeu? Doncs aquests glúcids de l'exterior reben un nom i aquesta capa es diu glucocàlix. En canvi, a les cèl·lules vegetals, el que trobem després de la membrana cel·lular és aquesta paret d'aquí, que també la secreta la cèl·lula, però que sempre la tenim en cèl·lules vegetals, i és la paret cel·lular. La paret cel·lular, que normalment està feta de cel·lulosa, dona forma i rigidesa a la cèl·lula i a més presenta diferents capes. Us deixo aquí 3 dels exercicis que farem aquesta setmana entre tots i a partir de la setmana vinent començarem ja amb aquest bloc número 3 d'orgànuls membranosos. Gràcies i fins la propera.